2018 aquest territori va ser distingit com a nou Geoparc Mundial de la UNESCO. I és conegut arreu del món com ser un llibre obert per entendre i per explicar el procés de formació d'una serralada, de les característiques dels Pirineus. En definitiva, estem parlant d'un llibre que cobreix 550 milions d'anys de la història geològica, on hi ha totes les pàgines i tots els capítols amb un detall i una continuïtat de manera extraordinària. En aquest detall d'aquestes pàgines podem veure mars, rius, com aquests paisatges van succeint i van creant la vida determinada en cada un d'aquests ambients. Una de les característiques d'aquest territori geoparc és la seva gran geodiversitat, que és palesa, mostrada per la seva multitud de formes de relleu. Un dels relleus més característics és l'entorn d'Abella de la Conca, perquè mostra part de l'origen i evolució de la Terra, també dels processos que l'han modelat, els climes i paisatges que han succeït i que podem predir en el futur, o inclús l'origen i evolució de la vida. Un dels grans reptes de la geologia és mostrar la interdependència entre l'entorn geològic i l'hàbitat humà. Un dels exemples extraordinaris dins de l'àmbit geoparc és Puigcercós Vell, que el 1881 va patir una gran esllavissada i que va ser motiu del nou emplaçament de tot un poble. Avui és motiu d'estudi de moltes enginyeries, moltes disciplines de la geologia, per mostrar realment les característiques i la importància del subsòl i l'hàbitat humà. Avui, més que mai, l'entorn geològic ha d'estar integrat i l'eina dels Geoparcs Mundials de la UNESCO esdevé extraordinària i vital.